A més de la història, mos uneix el paisatge, salvatge, però a la vegada acollidor. Un paisatge que respira, es camina, s'estima. Pobles de pedra que abracen muntanyes per on serpenteja el riu Matarranya, que s'escampa com un fil de vida mentre es modela valls i gent, fins a arribar a l'Ebre. Un Ebre que fluïx cap al delta, amb aigües molt sovint cansades per perdre's en llacunes i arrossars, on flamencs, ànecs i martinets esperen als viatgers. Quilòmetres de platges fins on es perd la vista, dunes increïbles, creadores de miratges, vigilades des de la llunyania per uns ports que germanen el nord i el sud de l'illa del Cabònia. Les muntanyes, el bosc, les cabres salvatges i les àguiles, el timonet, el romer i el color groc de l'argelaga en flor són idèntics es mires des del Caro o des de l'ermita de Sant Pere del meu poble. L'aire net, el ritme més pausat de les nostres terres, el caliu del poble, es respira igual a Morella, al castell de Penyíscola o a Horta de Sant Joan. Potser per això, quan vaig venir a estudiar a Tortosa, el paisatge em va recordar que no era una forastera, que seguia a casa. En un món cada cop més accelerat, més urbanitzat, i on les persones corren d'un lloc a l'altre, sense temps per pensar massa. En un món on els mòbils i la tecnologia mos apropen als que estan lluny, però paradoxalment mos allunyen dels que estan a la vora, on la sensació de despersonalització i solitud de les grans ciutats és un element diari, poder sortir a la nit i veure des de casa meua un mantell fosc cobert d'estrelles, escoltar el silenci i gaudir del remor del riu a Miravet, caminar per les platges de Vinaròs o fer-te un cafè a un bar on et saluden pel teu nom, són luxes que no es poden pagar amb tots els diners del món. En un món cada dia més impersonal, el nostre territori conserva l'equilibri entre la història i el futur, el desenvolupament i la natura, un actiu increïblement poderós per als d'aquí i per a tots aquells que busquen un lloc on viure sense fer cap renúncia. El cost de vida a l'illa del Cabònia actual continua sent infinitament més baix que a les grans ciutats. Les opcions d'aconseguir habitatge de qualitat a preus raonables són encara molt altes, tot i les nefastes polítiques portades a terme pels governs de tots els colors. Tenim tots els ingredients per convertir-nos en un referent mundial en desenvolupament sostenible, respectuós amb el medi i nova ruralitat. És hora de repensar com ens movem, com produïm i com vivim. En primer lloc, per millorar encara més la qualitat dels nostres serveis i la qualitat de vida, que ja és envejable. En segon lloc, perquè una digitalització intel·ligent i la incorporació de tecnologia d'última generació no ha d'estar renyida amb respectar els actius naturals i històrics que ens han llegat. El meu projecte de vida, personal i professional, va en aquest sentit, en convertir les nostres terres en un referent internacional on instal·lar empreses tecnològiques que compartisquen el punt de vista que us acabo d'explicar i que permetin als nostres joves accedir a oportunitats laborals d'alt valor afegit, sense renunciar als valors del nostre territori. Però, per fer-ho, haurem d'aprendre a fer una cosa que fins ara no se'ns ha donat massa bé: cooperar i treballar conjuntament, en lloc de tirar-nos pedres d'un campanar al campanar del costat.